Més de 40 anys després que tanqués portes, el mític mercat modernista dissenyat per Josep Fontseré reneix i ho fa com un equipament multidisciplinar i com a epicentre del tricentenari de 1714. El Born Centre Cultural arrenca amb un repte, el de transcendir aquesta commemoració i convertir-se en un referent cultural pel barri de la Ribera. Un punt de trobada entre la història i la cultura catalanes. En aquest lloc tan emblemàtic volem pensar mirant enrere, però també d'una manera molt contemporània i mirant al futur. Nosaltres sempre hem dit que el Born no pot ser de cap de les maneres un obús que cau al barri de la Ribera i que no hi té res a veure, al contrari, som Ribera. Però què hi pot trobar el visitant a l'interior? Està articulat a través d'un gran jaciment arqueològic, les restes de la Barcelona del 1700 que va ser arrasada per les tropes borbòniques. Es conserven 55 cases, prop del 20% del que era la ciutat de l'època. Però més enllà de pedres, aquests carrers i aquestes cases amaguen històries humanes que ha reconstruït l'historiador Albert García Espuche a través de registres notarials. A partir d'aquests documents se sap, per exemple, que en aquest espai hi havia una de les tavernes més concorregudes de l'època. Es coneix el nom del propietari, en Gabriel Colomer, que segurament era un amant del mar perquè la tenia decorada amb dibuixos de vaixells. O aquesta altra era la drogueria Duran, on es venien més de 1.200 productes i 42 tipus de sucre diferent, la qual cosa dona una idea del potencial comercial de Barcelona. Històries quotidianes, però també moments crucials per a la història de Catalunya. L'11 de setembre de 1714, a les 7 del matí, el general Villarroel va convocar tots els defensors de Barcelona que encara es trobaven en condicions de poder lluitar per anar a trobar ja en els atacants. Aquesta tropa va avançar per aquest carrer fins arribar al Pla d'en Llull, on es van trobar amb els atacants, i finalment allà hi va haver-hi, diguem-ne, l'últim episodi d'aquest setge de 1714, en què finalment Barcelona va acabar rendint-se. Les peces recuperades en aquest jaciment estan exposades a la col·lecció permanent que reconstrueix com era la Barcelona del segle XVIII, plats, gots, tasses de xocolata, però també les joguines dels nens. Segurament dels conjunts, per mi, més emotius que s'han trobat en aquesta àrea seria el món dels infants. D'una banda hem trobat tot aquest món de les bales de joc, sobretot n'hi ha una, aquesta que teniu una miqueta més separada, que porta dibuixat o pintat el nom de segurament el nen que hi jugava, que es deia Cayetano. Tot el món de la fireta, hi ha també dues baldufes de fusta, que és gairebé un miracle que s'hagin conservat. Una segona exposició se centra en com es va viure el setge del 1714 i conclou amb una espectacular recreació en la qual l'espectador se situa just al mig del camp de batalla. El Born vol ser, doncs, un focus de cultura, d'aquí que cada dia aculli algun acte, concerts, teatre, marionetes, l'oferta es completa amb un espai gastronòmic i una llibreria.